Vam fer el debat en aquest ple de l'aprovació inicial, vam recollir els suggeriments que ens van fer un dels regidors, sobretot el regidor de l'Òmnium Comú, que estan ja posades en la ponència, per tant, això ja es va incloure. Però sí que hem rebut una al·legació de la senyora Amina Oman Nieto, una advocada de Barcelona, que presenta una sèrie d'al·legacions, bàsicament que fan referència a les distàncies que regulen aquests clubs de cannabis a la nostra ciutat. Ens vam posar una distància que ens semblava que era coherent, bàsicament per efectes, sobretot, de distàncies que estiguessin aquests clubs de cannabis en relació als centres escolars, als centres educatius, als centres esportius, als centres culturals, etc. I posàvem aquesta distància de 500 metres lineals. En tot cas, aquesta senyora no hi està d'acord i ens presenta una al·legació. Nosaltres li informem que li deneguem la seva al·legació i, per tant, posaríem el tema a votació en aquest sentit. Li demano disculpes perquè de cap de les maneres he volgut dir que fos el responsable del consum de cànnabis a la ciutat. Ha estat una confusió lingüística. Algú vol fer algun comentari? No? Sí, senyora Anna Descals. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres ens abstenim, com ja vam dir en el ple del mes de juny, que ja vam dir una mica que si mires la distància era impossible fer un club social en tota la ciutat, per tant, ens seguirem abstenint. Gràcies. Per tant, ho posaríem a votació. Vots a favor? Abstencions? També donaríem per aprovat definitivament aquesta ordenança.